el ganivet a la boca, també, per entrar a la Copa. O sigui que serà una jornada molt, molt potent. Doncs vinga, tot a punt per disfrutar d'aquest espectacle, el partit de les estrelles entre Catalunya, samarreta negra amb estrella al pit, i l'equip d'All Stars amb aquesta samarreta blanca amb un toc mostassa, podríem dir. Comença el partit, primera possessió, partit. Fa més aviat fresquet aquí a Sant Sadurní, potser l'ambient també ha una mica fred. Veiem aquest contraatac, s'aixeca i pica i gol! Gol de Pau Arguelló, que aixeca i pica amb molta classe. Ha marcat el primer gol del partit, Pau Arguelló, que ja ha posat aquest punt de qualitat amb el control aixecant i picant. Aquí veiem la repetició. Vegin. Treu-me una entrada que juga... Un altre contraatac. Un altre contraatac. Ara robat. Molt bé, Folguera. Sergi Folguera. Contraatac 2 contra 1. Un altre llançament i gol! Gol de l'All Stars. Acaba de marcar Sergi Aragonès. Ajustadíssima. M'haureu de dir vosaltres? Em sembla veure guspires en la bola o amb els patins, no? Sí. Bé, doncs un altre factor espectacle del partit d'avui amb aquest contraatac al xut creuat de Sergi Aragonès, que replica ràpid de l'equip rival. 9 segons per l'atac de Catalunya, controla Biel Pujades. Bon canvi de ritme. Hi ha el gol de Carles Domènech, amb la bola servida, amb l'assistència de Nil Cervera. L'orienta Carles Domènech cap a Barraca i posa el 2-1. Bon gol de la selecció catalana. Mig gol del Nil, que fa una molt bona entrada per la banda. La petjaneta és boníssima i també, com no, el toc de qualitat per definir de Domènech. Amb una mà. Sí, amb una maneta i amb una classe. Està ara el Caldes, també fill de Tino Martínez, porter del Barça. I podríem dir d'aquesta generació de jugadors joves amb projecció, no? Doncs ara la rematada, més tova potser, però gol de Marc Grau, que posa el 3-1 a favor de la selecció catalana, amb aquest xut ajustat, que de seguida veurem. Aquí veiem Marc Grau. Sempre passa igual amb l'hoquei. 20 xuts a 13 pel que fa a rematades a porteria, 20 per Catalunya, 13 per All Stars. Compte que torna Catalunya amb aquest contraatac. Doncs gol! Havíem perdut la bola de vista, el contraatac de Xavi Aragonès, que posa el 4-1. Sí, li busca l'aixella, no? Sí, li busquen l'aixella, a l'Arnau. Doncs el 4-1 del jugador del Lleida. Aquí veiem la festa dels seguidors. Aquí veurem. És que en directe no hem vist la bola gairebé. Fa un ganxo. Sí. Entra plorant, però. Entra l'estic i no ha entrat pas net. No. L'acció catalana. Sembla que ha sigut amb el peu, la rematada final, fins i tot, d'aquest. Provava el gol de Joao Rodríguez, ha xutat Sergi Aragonès. La bola acaba entrant, somriu el jugador del Reus, jugador d'aquí de Sant Sadurní, per posar el 4-2. Sergi Aragonès, una altra de les estrelles de la Lliga Internacional i que viu la seva tercera temporada a Reus. Aquí ho veurem. Se la desvia Joao Rodríguez, se l'emporta Xaus. En aquesta entrevista que comentàvem de l'esportiva Jaume Llabró també parlava d'aquest estil d'aturar. Una rematada i gol amb molta classe. Arnau Xaus la toca suau per superar precisament a Guillem Torrents i posar el 4-3. S'acosta l'All Star en el marcador amb el gol d'Arnau Xaus, que ara ho hem repetit, que és una delícia com la toca. Fa una cosa molt difícil, que és el segon control. Fa com un control orientat i el... És una pista difícil, té un grup molt complicat, però bé, també amb un relleu generacional també de jugadors del Lleida, de les Copes de Cers. Compte el gol ara de Xavi Aragonès, que ha entrat com un coet per l'eix de l'atac per fer el 5-3.
El retrovisor del Paueti és d'una altra galàxia. Aquí estava mirant, Mira on està. Aquí estava mirant i Mira com la davant posa. i li posa la bola. I la rematada amb una bola que va així votant tampoc és fàcil. Els 3 que pugen són els que baixen, gairebé sempre, Mira. Oh, l'aturada ara! Està treballant més, està gestionant més bé els atacs, està buscant... Ja hem vist algun... Primer pal, Pujalte, aquesta bola dividida entre Pau Bargalló i Humberto Méndez, que mirava de pescar aquesta bola. 4 contra 3. El xut de Xavi Aragonès, que s'està destapant en la tarda d'avui a l'Ateneu Agrícola amb aquesta fuetada imparable Quina cullera. per fer el 6-3, inapel·lable. Aquí ho veuran. Cullera amb la mà girada. Cosa similar. Pau darrere la porteria. La volia posar per Marc Grau. Com es nota que juguen junts, Tot el rato s'estan buscant. I ara el gol, Pau Bargalló, 7-3, quina classe I de cullera. d'un dels monstres d'aquest esport. S'ha sentit a la grada un Aquí ens hem mirat, Sí, Sí. és que... A veure... Aquí ho veurem. Mira. És que la fa anar un vol, Crec que la pavellons. Al final, jo molts cops he agafat i m'he anat al Palau perquè hi ha el Pau. Perquè saps que et deixarà... quin golaç! Marc González, la creua, el míssil a l'escaire per posar el 7-4. Golaç també. Una sortida darrere la porteria. I s'ha encarat, s'ha girat. I també sembla un cop de canell aquí també, Aquí ho veurem. Sí. La posa. Un partit del Xau, home. Compte aquesta bola, se l'emporta Aragonès, que podia xutar l'1 contra 1, l'ha deixat per Joao Rodríguez amb la canya a punt per tocar-la cap a Barraca. L'assistència des darrere la porteria. Ha de tornar a veure repetit com ha anat això, perquè aquí ja tenia una opció de xut Aragonès i aquí veurem com li posa. Aquí segurament veu a Joao que li posa i en quina facilitat també posa sempre. Vol estar la defensa, els atacs també els estan elaborant una mica més bé, s'estan acostant al marcador, veurem què passa. El que passa, com passa a la Lliga, que tots els partits acaben igualats aquest any. Agafa la directa, diria Ballar, l'1 contra 1 aixeca. Si li arriba, gol. L'ha aixecat amb l'angle de dins de l'estiu. Però com ha rematat Adrià Ballar per on ha passat la bola? Si ja no tenia angle, golaç. Mira com l'aixeca amb la ranura de dins. Mira, això. Aquí veurem. Ai, això és mel. 3. I acaba rematant. Boníssim. Golaç d'Adrià Ballar. Mira. Va, que és bona. Doncs Carles Domènech, que treu la rematada, atura. Molt I ara bé, qui estarà Humberto. sol és Humberto Méndez. També l'1 contra 1, l'aixeca, l'aturada. Mira en Jaume com riu. I Al estem final veient. el que passa és que aquí no pots animar ningú perquè tot tant de fa, perquè al final és un partit per disfrutar. Que l'he vist tota la vida, o sigui, tinc 40 i tants anys i he vist tota la vida el Llevarola. És increïble, o sigui, hi ha gent que mira, Ara Humberto Méndez, Ara sí. que marca el 8-6. A veure si s'ajusta. Imparable, per això, aquest. Hi ha gent que va arribar a l'Hockey Lliga i el Llevarola ja hi era. I han plegat i el Llevarola encara hi és. S'hi ha anat retirant a gent durant moltes èpoques. Buscava aquesta rematada, primera Xaus. Encara la triangulació espectacular entre Marc Grau i Joan Pujalte perquè el jugador del Sant Just també marqui i faci el 9-6. Vegin aquesta paret, podríem dir, cap al segon pal. Quina mala sort. I en Jaume s'ho està passant bé, Va, l'última. El Paueti. Doncs últim atac entre Pau Bargalló i Joan Pujalte. L'envia també al ferro. Últims segons. Veurem si pot xutar Folguera, doncs final del partit a l'Ateneu Agrícola en aquest partit de les estrelles. Victòria de la selecció catalana per 9 gols a 6.